En referència era a un projecte de ciutat dins del Decidim València, la ciutadania, el que era una reclamació històrica, que era la possibilitat de poder tindre banys públics al Jardí del Túria, si bé ja existien tots aquells associats a lo que eren els quioscos, però sí que poder tindre un element. El Jardí del Túria és el nostre buc insígnia, és la nostra diferenciació que ha marcat i que des de que va començar la transició dins de l'urbanisme d'esta ciutat. I quan varen pensar en instal·lar uns nous elements, lògicament tindríem i que tindre que moltíssima cura. Per això varen llançar i que un concurs d'idees de la mà del Col·legi Oficial d'Arquitectes, al qual que vull que agrair, perquè la veritat és que ha suposat que tota una experiència nova i que a l'hora de gestionar i que tot i que el que és el disseny. I ara arribem a la final. Així teniu exposats els tres projectes finalistes. Dalt teniu quin és el projecte guanyador. I este corpus d'idees sí que volia deixar palès una qüestió. Els tres finalistes tindran dotació econòmica, un premi de 2.000 euros, perquè lògicament ha suposat un gran esforç per part dels equips i de les persones que han desenvolupat el projecte, i qui guanyarà pues, tindrà la sort de fer el disseny del projecte ja més detallat i dirigir la construcció dels quatre equipaments que se van a tractar. Així que ara vaig a dir-vos els noms dels tres finalistes. Després li donaré la paraula a Mariano Volar perquè faci que les seues siguin consideracions per part del Col·legi d'Arquitectes. I després, les guanyadores, que les tinc així al meu costat, a Marina Bernardo i a Isabel Senyer, pues, nos podran explicar el projecte que varen presentar. El projecte guanyador és el que teniu dalt dels cavallets, que este con el lema 5 entre troncos. Ha sigut que premiada per la seva funcionalitat de la proposta, ja que és totalment adequada al programa previst gràcies a la seva solució fundamentada en la transparència dels elements, garantissant tant el manteniment com la seva integració en el seu voltant, valorant-se al mateix temps la flexibilitat d'adaptacions als diversos emplaçaments futurs. Ara per ara tenim el primer, que ja se començarà després, només estiga que dissenyat el projecte de cara a l'obra, s'instal·larà al voltant, o sigui, al Jardí del Túria, al voltant de la baixada dels Jardins del Real. I lògicament ja hem pensat que des dels serveis de l'Ajuntament tres possibles ubicacions al llarg del Jardí del Túria, però lògicament sí que se tindrà que desenvolupar més i que con tot l'entorn. Estos cuatro baños tendrán un presupuesto total de 650.000 euros, lo que son las redacciones de los proyectos y las ejecuciones, pero no son los únicos. Sí que es importante destacar que ya estamos en fase de aprobar el plan de seguridad de lo que serían las dos instalaciones que son de obra civil, que sí que contenía el río y que tanto en el tramo 2 que como en el tramo del Palau de la Música, que directamente que desde el organismo autónomo ya están finalizando el proceso de adjudicación de la obra, con lo cual sí que estaríamos hablando que a lo largo del año 2019 tendríamos 6 nuevas unidades para poder dar servicio a toda la ciudadanía.